Pere Roc segon, victòria molt treballada en el memorial Vicent Pérez de Besa, trofeu Nadal de Benidorm, compartint molts protagonismes en l'anotació amb Héctor. Com has viscut tu la partida des de dins, esta final? Sí, pues començant que és un plaer jugar amb Héctor, damunt de Benidorm, el memorial de Vicent. Dona gust, no?, vindre a jugar la final, el trinquet damunt estava superambientat, la gent apoyamos als dos equips, han fet una bona final, crec que la gent ha disfrutat moltíssim i des de dins crec que jo com a jugador ha disfrutat molt, no? Ha hagut de tot, ha jugat bones pilotades, ha fet algun fallo com sempre passa en les partides, però en general em queden les bones sensacions, no?, que han donat dins de la canxa, dins del trinquet i per la Lliga, no?, que és el següent que ve, així que molt content. Tu que ets l'emblema de la pilota així en Benidorm, veure el trinquet tan ple, estar acompanyat dels teus, suposo que és més especial, no?, per a tu guanyar aquest títol. Sí, perquè així no tenim la sort com en València, no?, que més de sovint hi ha partides, no?, destacades, al final així les tenim més comptades i pues, jugar avui, la final, aquestes fetges, no?, nadalenques, al final sempre dona més gust, no?, que vinguin a apoyar-te, que la gent disfrute, que està tot el món animant-te. Això dona molta alegria i molta força, no?, per a poder combatre les partides. Últim torneig de la temporada 2021, però primera partida del 2022. Sí, arrenquem el 22 en victòria, en una final, supercontent, no?, de jugar així i ja t'he dit, a afrontar tot el que vinga en el 2022, que segur que són bones coses. Enhorabona, Pere Roc, i bon any. Moltes gràcies i bon any a tots.